t'haguessin convidat a una festa a Roma. I tu hi aniràs, Romina. Però nosaltres farem tot el possible perquè hi vagis a peu, que no agafis un vol directe. Una festa a Roma. M'encanta, Itàlia. I té cura, això? El que veiem són imatges d'aquesta Una festa a Roma, aquest espectacle, aquest nou text teatral d'en Marc Artigau, que es pot veure sota direcció de la Clara Segura al Teatre Lliure de Gràcia fins al 22 de març. Una obra que posa el focus en l'amor, en les cures, en la tercera edat, amb malalties com l'Alzheimer, que suren sobre la història. És un goig poder tenir aquí amb nosaltres en Marc Artigau i en Lluís Marco, el Juli de la Funció. Bona tarda a tots dos. Bona tarda. I gràcies per acompanyar-nos. Enhorabona, perquè ja veus que això... He pensat que és Marcello Mastroianni. De cop pensava que eres Marcello Mastroianni, no? Li diuen a l'obra, eh? Clar, perquè... Aquest senyor em recorda el Marcello Mastroianni. Em fa molta il·lusió, eh? És una comparació gens odiosa, eh? No, però Déu-n'hi-do d'aquesta festa a Roma, no? És una història d'amor, també, entre moltes altres coses, però també amb gent gran, no? Que ens pregunta fins quan hi ha algun límit d'edat que ens puguem enamorar o sempre ens podem enamorar? Jo penso que l'amor no té límit i que és molt maco que en una obra de teatre puguem mantenir aquesta frase, no? Que l'amor no té límit. I l'amor es manifesta de diferents maneres, però a la tercera o a la quarta edat, que jo ja he entrat a la quarta, ell és que jo a la tercera, però jo he entrat a la quarta, l'amor és bàsic per seguir vivint. Tu, Marc, també ho defenses, això? Sí, a la història hi ha dues històries d'amor, evidentment la dels dos personatges, la Romina i el Juli, però també és la història d'amor d'un fill que intenta cuidar la seva mare, i és aquest mirall que travesses com Alícia al País de les Meravelles, doncs aquí és quan el que sempre ha estat cuidat ha de començar a ser el cuidador. Lluís Marco és en Juli, que viu la història d'amor amb la Marta Angelat, que veiem, i l'Oriol Vila és aquest fill, no? I a més la Isabel Rocati, en Xavier Boada, la Gemma Martínez, l'Albert Triola, que tots... Hi ha un moment que aquí, fins i tot en les indicacions que tenim al text, que el Teatre Lliure també ha dit amb coma negra els textos teatrals, ja vens a dir, tu, escolta, s'hauria de fer amb 7 actors, però com que hi ha més personatges, hi ha un mecànic, hi ha un mossèn, no? Hi ha una professora de memòria, hi ha un director de la coral, hi ha molts personatges i això la Gemma... Alguns actors que es multipliquen. Sí, l'Albert i la Gemma, que fan una feina esplèndida, perquè són personatges petits, però que quan acaba la funció te'n recordes d'ells, eh? Totalment. A més, són necessaris i ho fan també tots dos, tant la Gemma com el Triola, que nosaltres no tenim necessitat d'apretar, saps? Gens ni mica. Perquè de vegades, per defecte, perquè ja tenim una edat, dius, aquí fa falta més rima. Ens ho fan tan bé tots dos que la feina és molt fàcil. Estem contents de tenir en Lluís Marco, que tu, Lluís, ets d'aquelles persones que només de veure't ja es contagia com... No? Passa això. Jo me n'alegro, sí. De manera sincera. I també veure la Marta Angelat damunt l'escenari. Pensem que també hi ha la Imma Colomer, amb 80 anys, fent teatre al Lliure de Montjuïc. Vull dir que a vegades diu, no, els actors tenen un recorregut, en aquest cas, especialment les actrius, els homes ho tenim més fàcil per anar allargant la vida professional, però en aquest cas també, bueno, esclar, el personatge s'ho val. Totalment. Per mi, que jo he crescut veient-los i que per mi, que sóc, evidentment, una persona de teatre, han sigut uns referents, em fa molta il·lusió pensar que el Lluís, la Marta, o el Xavi Boada, o la Isabel, el Joglàs, veure que finalment posen el cos i l'ànima en una cosa que has escrit, però crec que el teatre té aquesta cosa bonica, intergeneracional, que ens trobem junts, gent de 80 i gent de 20, i convivim i intentem explicar la història junts. Les noves generacions són llestes, s'han donat compte que això s'acabava molt aviat, perquè hem sobreviscut 4, el Pep Cruz, jo, la Calotxa, 4 hem sobreviscut, i a partir d'ara hem pensat, fotem-nos un altre cop a l'escenari, que nosaltres també volem treballar. Però que és veritat també que una festa a Roma retrata una situació molt estesa que moltes famílies poden haver viscut, poden viure, que és curiós, com durant la vida anem acumulant, i a més els actors i actrius que heu de memoritzar tants textos i que, en
aquest cas concret del personatge, no? Que de sobte no reconeixes ni el teu fill, no et reconeixes ni a tu mateix, no? Perds, que és el que ens marca la identitat. No? I per mi té una part molt bonica de l'escriptura del Marc, i és que és la conversa que no pots tenir amb la teva mare o el teu pare. És a dir, la sosté d'una manera que fa preguntes que no les pots fer quan són vius. No li preguntes a aquestes... Mare, tu m'has fet fer el ridícul d'aquesta manera. I és clar, això ho ha escrit amb una sensibilitat per mi extraordinària i ho reflexen a la ficció. Marc, d'on neix una festa a Roma? Neix malauradament que és una malaltia que a tots ens toca d'alguna manera més o menys propera, no? O un avi, una àvia, un tiet, una mare. I veure que és una malaltia que finalment el que fa, a part del malalt, és erosionar tot l'entorn, no? I canviar logísticament. I això que explicaves tu, veure que aquesta persona hi és, però que la memòria, que l'essència, no? Ho explicava molt bé la Clara, la directora, cada cop és més transparent. Però hi ha el tacte, no? Jo trobo que el tacte és l'últim que es perd en casos així, el tocar. I no només el tacte, no? La relació llavors és diferent. Per exemple, la música, no? El vincle passa no per un lloc racional, sinó que passa per un altre lloc, que també crec que ho fa com molt interessant. Aquesta va ser la Guspira per explicar una història que té una part que és comèdia, és una dramèdia, tragicomèdia, vull dir que no només anem a... Que vol dir que ens en podem riure fins i tot a vegades de situacions una mica més dures, no? Sí. O que a vegades l'humor és l'única manera de... Ho necessitem, sí, no? Per suportar el dolor tens que tenir alguna alegria, si no és molt difícil sobreviure. El personatge del Juli, que és el del Lluís Marcos, no? Que té aquesta sornegueria, aquest punt foteta i... No? I tu has hagut de treballar, És revolucionari, és un anticlerical, és molt revolucionari el personatge. No, i que està molt bé plantejar-te al final de la vida i ser lliure de triar-lo. I llavors aquest home fa una tria en l'obra d'aquest senyor que està molt bé, a mi em sembla perfecta. I no la vull explicar. Sí, per no aixafar la guitarra als espectadors, que hem de fer que es quedin amb el cuc de la curiositat i que la vagin a veure. Em va fer gràcia que és de Pont d'Armentera. El personatge. Sí. Un homenatge intern. El meu pare és del Pont d'Armentera i penso que és un poble amb un nom tan bonic i es diu tan poc que volia reivindicar el Pont d'Armentera. Perquè té una sonoritat, no? I a més és veritat que la teva, jo soc del Pont d'Armentera, un poble petit de Tarragona. I això... Clar, veiem que aquests personatges sí que es fan grans i que van a petar a una residència. Sí. Això ho podem explicar. Sí, podem explicar. La primera part és la relació de la Romina amb el seu fill i hem intentat, des de la direcció, l'escenografia, aquesta cosa de la desorientació, de passar una escena a una altra, estar en un espai amb una altra, i la segona part comença quan el personatge entra a la residència. I Roma és el lloc somiat, és aquesta festa... Bé, això ho podem explicar, no passa res. L'autor. El diagnòstic, quan li fan el diagnòstic, no fan servir la paraula Alzheimer, sinó que ho fan amb un eufemisme. I li expliquen a la Romina que l'han convidada a una festa a Roma i que ella hi acabarà anant, però que intentaran per tot el possible que hi vagi el més lent possible, que hi vagi a peu, que no agafi un avió. I aquesta idea de Roma, de la música italiana, d'aquest país tan germà nostre, ens portava a un lloc que ens anava... La música... La Romina té un fill, tu tens una filla també, no? Sí. A l'Ara, no? Sí. Que al final jo pensava que aquest nom de llei de dependència està ben posat perquè les persones que en algun moment han hagut de cuidar un pare o una mare, realment el nexe que s'estableix és de dependència. Em sembla que si un dia tu no hi ets, aquell parent nostre anirà de mal borràs, no? El vincle que s'estableix és fortíssim. Sí, és un dels eixos de l'obra, no? La relació d'aquesta mare amb aquest fill, i passen per molts llocs, riuen però s'enfaden, s'escridassen, el fill a moments que se sent molt malament perquè li ha parlat malament. Bé, com a cuidador passa per molts llocs, que suposo que és aquest el viatge. I a part de l'escriptura, jo vull destacar la sensibilitat de la Clara Segura per portar a terme aquesta obra. Ens ha ajudat moltíssim. I ha fet un repartiment que jo estic encantadíssim. Vull dir, la Marta Angelat està extraordinària. I després s'ajunten això, gent gran
i gent menys gran, més jove, i aquesta barreja amb un escenari dona molt de sí. El Marta Angelat, que vigila, que et fa competència a l'hora d'escriure, també. Sí, us recomano molt el llibre. Sí. Un llibre on es... Seguint les ones. Seguint les ones. Seguint les ones. On també hi ha un arsianes, joc, no? sí, on hi ha un joc perquè passa al començament, tampoc ho desvetllarem, però el mar és molt important i també la ràdio. Sí. I explica molt el món del doblatge Sí. a través del seu pare, vull dir que era el Bartomeu Angelat, Josep Maria Angelat, vull dir, Aquestes veus. les veus de tota la vida, l'Elsa Fàbregas... Però tu també, Sí, però jo sóc més jove, El conya. Padrino, ja vaig pensar dir que aquest que es va morir l'altre dia, el del Padrino, el vas fer pas tu. No, el quin? El Robert Duvall, no? L'he fet alguna vegada. però Ara últimament he fet el Robert De Niro i tot, perquè el Solans no podia. Això són galons. Jo em vaig criar amb aquestes veus, que les vaig escoltar de jovenet en el cine, i quan em vaig anar a un estudi de doblatge deia, hosti, el Richard Barton, jo què sé, l'Alain Delon, em vaig tornar loco de Però veure... tu una mica, la teva història vital és la del Ramonet de l'Auca del senyor Esteve, que També una mica. el negoci... La botiga a fer s'aparca, punyetes i llavors de vi. et dediques a fer l'artista, no? veritat. Vull dir que bueno, que hem tingut aquesta sort. Nosaltres a vegades dius, bueno, com ens beneficiem del vostre talent, a vegades per accidents que hi ha. Jo ho explico molt, o sigui, la meva ruïna econòmica va ser la meva salvació humana. Jo vaig ser feliç a partir d'arruïnar-me, això s'hauria d'explicar també. Algun dia amb un llibre. Això el Marc Artigau ja ho està escrivint, no? En què estàs tu ara? Has centrat en una festa a Roma? Amb una festa a Roma i estrenaré una peça al Maldà al mes de juny, escrita i dirigida per mi, que es diu El meu germà, i que parla sobre el fet de tenir germans, ser el fill únic, ser el mitjà, ser el germà gran, tota aquesta cosmologia familiar que a mi em fascina, a mi. No? Et fascina a tu i ens fascina a nosaltres aquest... No? Al final estàs parlant de tots plegats, de nosaltres. Sí. Enhorabona a tots dos. A més, la bona notícia, sí, una notícia és que s'acaba el 22 de març, s'acaben les representacions al Teatre Lliure de Gràcia. La bona notícia és que hi ha gira i, per tant, si veieu que hi ha una festa a Roma, entreu dins a la festa, perquè trobareu amb Lluís Marco, la Marta Angelat, l'Oriol Vila i tota la companyia que ha dirigit la Clara Segura i que amb aquest text meravellós que ha escrit en Marc Artigau. Moltes gràcies. Nosaltres ho deixem aquí, però hi tornarem. La cita ineludible cada tarda a la Selva. Adéu-siau.